Bueno, Ventaixeros, estem aquí a la Bisbal del Penedès, la Masia Vilella, on està el celler Jané Ventura. A veure si trobem el Gerard. Mira, aquí el tenim, Gerard Ventura. Veus, per fi es coneixen bé. Nosaltres el que volem és saber per què Jané Ventura té sumoll, està plantant sumoll. Bueno, com bé dius, des de l'any 2001 estem treballant amb sumoll. Vam començar aquell any amb 2 vinyes i actualment treballem amb unes 12 vinyes. Mira, nosaltres podríem dir que el fet de treballar amb sumoll lliga una mica amb la filosofia, bueno, molt directament amb la filosofia del nostre celler, no? Que sempre ha sigut intentar donar el màxim protagonisme a les varietats autòctones. Antigament, al Baix Penedès, sobretot, n'hi havia, fa 50 anys, el 80% era sumoll. I moltes vegades les varietats autòctones tendeixen a ser més productives, val? Llavors, diguem que l'expressió que tenen potser és més baixa que els raïms de fora, però perquè no se li dona l'oportunitat de demostrar-ho. Podríem dir que aquesta és una nova revolució, no? El que procurem és deixar fulles perquè tapi una miqueta, perquè no cremi massa, no? Sempre el que fem és que la part de la sombra la destapem una mica més que la cara del sol. Com va el sol? Sí, el sol ve cap allà, així. Van caure 25 litros i mira, veus, és un terra que és molt suelto, és molt arenós. A la platja, estem a la platja. És molt arenós. L'important també aquests terres és que només que faci una pluja petita, l'absorbeix. Ventaixeros, aquí entrem a una de les coses que en el futur del vi català tindrà més renom. Veureu, sumoll. Doncs aquest és el resultat de, finalment... Aquí hi ha 1.000 ceps de sumoll, d'una selecció d'una vinya molt petita, una vinya de 300 ceps, que hi ha aquí a l'altre cantó del poble, que de les 8 o 10 vinyes de sumoll que treballem, amb els diferents anys, és la que ens ha donat millor resultat en quant a relació grau-acidesa, a tamany del gra, és la que més ens ha agradat, i llavors vam decidir d'agafar els sarments d'aquesta vinya i els vam portar a un viverista que ens els empeltés. I després el sumoll també el que té és que quan està una mica avançat cap al finals de setembre o l'octubre, moltes fulles es tornen vermelloses. És a dir, fa l'efecte carinyena. Això fa una mica la carinyena, ara anava a dir. Fantàstic. Molt maco, no? Això és molt artístic. És una tardor maca. Sí. Anem a veure una abella? Anem a veure una abella? Vinga. Jo dic que tant el sumoll com la malvasia són varietats per combatre el canvi climàtic. Perquè tenen una relació, una acidesa molt alta sense que els plantis a dalt la muntanya. L'ideal és que a la vinya no hi haguessis de fer quasi bé res, en el sentit que no haguessis de treure masses fulles ni masses rebrots, perquè vol dir que té un bon equilibri. La característica del sumoll sobretot és el gra, que té tendència a ser ovalat. Molt bé. I moltes vegades és com a punxegut. El taní sempre té un punt d'amargor, un punt d'astringència, que com més madur el culls, evidentment, és menor, però també és una mica una característica amb el sumoll. Quan jo he tastat alguns sumolls i tal, sempre m'han donat la impressió de ser vins molt àcids, diguem. Però per mi és una acidesa que està ben harmonitzada amb el vi, no? Per això si el sumoll fa 13-14 graus, segueix sent fresc, segueix sent un vi fresc, perquè l'equilibri entre el grau i l'acidesa, d'alguna manera... Aquí està parlant el cuiner, Sí. No, o sigui, encara que sigui un sumoll aparentment de graduació alta, de 14 graus, en podem tastar un dels que tenim, 2 botes que tenim aquest any seleccionades, estan al voltant de 14,1, 14,2, i és un vi amb una acidesa altíssima. Però, Ventaixeros, ara ve la part final del premi, que és anar a veure què ha fet aquest senyor, no? Tot aquest. Aquest tipus de calcari, a part de donar unes condicions també a la planta
d'un cert estrès, podríem dir, que dona molt de caràcter al vi. Avança una mica la maduresa, els terres més pobres avancen la maduresa. Mira, tenim una Garnatxa i Carinyena del 2001 també, que aquell any vam fer, l'any que vam decidir fer Somoll, vam dir, va, també fem una prova amb Garnatxa i Carinyena. Vam buscar dues vinyes molt velles i vam fer una barrica, eren 2/3 parts de Carinyena i una de Garnatxa. I del Somoll aquí tenim 2001, 2003, 2004, i bueno, els altres que estan al Setge de Vendrell. I què ha passat amb el 2002? 2002 no el vam fer perquè va ser un any molt difícil. Has fet algun rosat de Somoll? N'hem fet, el que passa que ara sol no en tenim perquè està copejat. Fa 2 anys que en fem de rosat. Amb el nostre rosat selecció, que està fet de 4 varietats, l'any 2008 hi havia un 10% de Somoll i el 2009 té un 30% de Somoll. I el raïm primer cau aquí, els grans, que aquí hi ha unes varetes de plàstic que hi ha 4 mil·límetres de separació. Hi ha aquesta espècie de dits que el que fan és els trossets de rapa petits que trenca la derrapadora, els agafa i els treu cap fora per aquí. Però després a mà, els que són molt petits no els acaba d'agafar, ho traiem a mà. I per aquí tot el negre que fem passa per aquest procés. I que finalment el raïm que t'arriba és aquell raïm que vols. Sí. Molt bé. Senyor Noel. Noel, vinga. Passa. Passa, Noel. Vinga. Si està bé aquest. Bueno, vinga. Aquest vi porta 4 varietats, tot i que la més important és el Somoll i una Molla Llebre, que és al voltant d'un 30% cadascun. Llavors la resta és un 20% de Merlot i un 20% de Syrah. Té un nas molt net, molt franc, moltes notes de fruita vermella, de grosella, de gerd, de cirera. Després surten notes una mica de fonolls també, d'herbes d'aquí, però sobretot hi ha aquestes notes de fruita, aquesta fruita vermella molt fresca, molt neta. Molt bé, doncs hem provat un Somoll vinificat en rosat com pa d'un cupatge. Pa d'un cupatge, un 30%. Llavors tastem un Somoll 100%. Jo crec que aquest, el 2007, és dels més intensos que hem fet. És potser el millor Somoll, potser podríem dir, de tots, per mi. Aquest encara és un vi molt jove, ja veus el color, és fins i tot una mica violaci, granatós, molt viu. El nas és molt net, molt franc també, per mi hi ha fruita vermella, fruita negra i una mica de notes de sotobosc que van sortint, d'herbes aromàtiques. Vintagero, és que el dia que tinguem d'això 40.000 ampolles... No crec que serà impossible, perquè no hi ha vinya per fer menys que jo que jo conegui. Però el que dic és un vi... Manca... No, és molt bo aquest vi. I a mesura que el tens a la copa es va obrint, va donant més aquest caràcter també mediterrani, de garric, de notes d'herbes aromàtiques, sotabosc. Aquest és el 2009, que porta en bota des del mes de desembre. No ha fet la malolàctica, per això el tenim a fora de la sala de barriques, que la temperatura no és tan baixa. A veure si la fa, sí. A mi m'encanta l'aroma que té aquest vi. Fa 14 graus, però té un pH molt baix. És molt bo, És molt bo. No, aquest és un Somoll que pot anar sol tranquil·lament. Molt bo. Bueno, desgraciadament, Vintagero, tenim que tancar la part de la visita amb el Gerard Gené, aquí de Gené Ventura, però ens quedaríem 3 o 4 dies, perquè a més la seva amabilitat és extraordinària. Gerard, gràcies per el treball aquest que esteu fent, per donar-nos a conèixer un raïm que té tot aquest potencial que és extraordinari. Gràcies a vosaltres i per ajudar-nos
a difondre, no només a nosaltres, sinó a tots els... No els puc dir que estan a la venda perquè està tot exhaurit, però el convencerem que la pròxima anyada ens reservin alguna cosa per tenir el goig de provar, que puguin... Així tot, sempre tindreu possibilitats. Aneu al Pitu, al Roca, a Can Roca, aquest, el de 2007, està a la carta, doncs quan aprofiteu... I alguns restaurants més també, però potser està a 8 o 10 restaurants a Catalunya, no n'hi ha gaires més. Felicitats, gràcies per el treball que feu.